els qui descobreixen que escriure és un camí difícil i al mateix temps apassionant. Una tasca de creació i reflexió, un espai de trobada amb nosaltres mateixos i el món. Els premis literaris són una petita empenta, un bon estímul per a la creació. Per això, la celebració d'avui. Estem a punt de desvetllar el nom dels alumnes que han estat premiats en els diferents cursos i en les diferents llengües en què hem participat. Els premis literaris, la selecció de dibuixos, la publicació dels premis en un llibre i aquesta trobada formen part de la tradició de la nostra escola. El jurat que escull els guanyadors i els encarregats d'organitzar aquestes jornades són el Departament de Filologia i el Departament d'Expressions. Aquesta festa d'avui es complementarà demà dimarts amb les activitats relacionades amb el projecte europeu Yugoslav Wars. La nostra escola hi col·labora juntament amb la Universitat Ramon Llull, amb una colla d'activitats sota el nom del fenomen de la guerra a la cultura de la pau. Però encara tocarem. Lentament. Sense dir. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pell. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire pur, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra, abans de passar la ratlla, m'aixequi bé la terra i la carona amb l'espatlla. A Catalunya d'eixir, el dia de ma partida. Mitja vida condormida, l'altra meitat vingui amb mi, per no deixar-me sens vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser. No moriré d'enyorança, anys d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres, massa terra. Com al Vallès, no hi ha res. Que els fills senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol, i a la platja un tenderol que batega com un ala. Una esperança desfeta, una arrencança infinita, i una pàtria tan petita que la somio completa.